Estem vivint moments molt complicats, però d'aquesta crisi, com de qualsevol altra, en sortirem, s'acabarà i el que es tracta és de sortir-ne el més reforçats possible. Per això volia compartir 10 possibles mesures que poden ser d'interès en aquests moments, que ja veureu que són mesures molt de sentit comú i que segur que les compartiu. Algunes afecten els governs, són les primeres que comentaré. La primera és, en temes de salut, és molt important que els governs, les autoritats, segueixin les millors pràctiques internacionals. Hi ha països que ho estan fent molt bé, doncs seguim aquestes millors pràctiques internacionals. Un segon tipus de mesura que també afecta el govern té a veure amb la liquiditat. És molt important que les ajudes de liquiditat siguin molt importants en quantitat i que arribin ràpidament a les organitzacions, a les parts més vulnerables de l'economia que les necessiten en aquests moments. M'estic referint a préstecs, avals i mesures similars. Però aquesta mesura té que anar acompanyada d'una altra, que és la subvenció a fons perdut. Una bona part de l'economia, la més vulnerable, pimes, sectors afectats, sectors més afectats, els autònoms, és molt important que aquestes parts tan vulnerables de l'economia rebin ja subvencions a fons perdut. Després hi ha un tercer tipus de mesura que també afecta els governs i és que interessa que tot el que facin requereixi una tramitació que sigui el més àgil possible i que es necessiti poc temps i poc cost de tramitació. Les mesures següents afecten ja les empreses. En primer lloc, les empreses tenen que protegir la liquiditat. I això vol dir que potser en alguns casos farà falta ampliar capital. En alguns casos també farà falta potser retardar o congelar dividends. I passo a un cinquè tipus de mesura. Té a veure amb les inversions. Segurament moltes empreses van fer fa un temps plans d'inversió. Potser algunes d'aquestes inversions ara s'han de frenar o aplaçar cap al futur. Un sisè tipus de mesura, també per a les empreses, té a veure amb la renegociació de les condicions de pagament i també els costos amb proveïdors, empreses amb les que estem treballant. Un setè tipus de mesura, també per a les empreses, és veure la conveniència de sol·licitar préstecs dels que hi ha en aquests moments, que són préstecs que poden tindre cost baix, que poden tindre ajuts oficials, avals. Val la pena aprofitar-los en cas de que en tinguem l'oportunitat. Un vuitè tipus de mesura està relacionada amb protegir el resultat. Un cop tenim assegurada la liquiditat, el següent pas és assegurar el resultat. I això vol dir, en quant a costos, amb la mesura del possible, variabilitzar costos i aprofitar possibilitats com són els ERTO, per exemple. Però n'hi ha altres mesures similars per variabilitzar costos. Una novena mesura és intentar protegir i incrementar les ventes. Estan sorgint noves necessitats, nous canals de distribució, sobretot online, i val la pena aprofitar-ho. Hi ha empreses que estan sent molt àgils en aquests moments i que estan incrementant les ventes. I ja per acabar, la desena mesura, potser la més important després dels temes de salut, que és donar confiança a la nostra gent. M'estic referint a l'equip humà, però també a clients, proveïdors i qualsevol altra part interessada, donar confiança i mostrar que la relació que tenim amb ells és de llarg termini i que s'ha de protegir. Molta sort.